I els veïns d'Es Molinar convoquen accions de protesta pels vessaments que pateixen les platges de Palma cada vegada que plou. Avui a la baixa s'han reunit en assemblea. Connectem en directe. Marga Caldentei, bon vespre. Què han decidit? Sí, de moment el que han fet és convocar una manifestació pel proper 21 de setembre a les 7 del capvespre que partiria des de Cort. També ens diuen estudien presentar una denúncia davant Fiscalia pel que consideren és un delicte mediambiental, una denúncia que a l'espera de confirmar-se en una propera reunió la setmana que ve hi participarien, comptaria amb el suport d'una quinzena d'entitats veïnals i també comercials de la zona. Els veïnats d'aquí del Molinar consideren que la mitja dotzena de vegades que s'han hagut de tancar aquest estiu, aquest mes d'agost i també de setembre, la darrera vegada encara dilluns, les platges de Ciutat Jardí i també la de Can Pere Antoni no només han perjudicat o podrien haver perjudicat la salut dels banyistes, sinó que també ha fet malbé la imatge d'aquesta zona en plena temporada turística i diuen ha repercutit de manera negativa en els comerços i restaurants d'aquesta zona. És per això que demanen solucions immediates i també que es depurin responsabilitats polítiques i també tècniques. Ens comentaven els veïnats que eren presents en aquesta reunió que ja no s'afien de posar els peus dins aquestes aigües i ara estan ben pendents de les previsions meteorològiques que anuncien pels propers dies més pluges. Temen que els vessaments es tornin a repetir. Quedem basta. Els polítics m'hauran de servir, però no m'ho basten les paraules. Fem una manifestació que és de totes palmesanes, de tota la gent que li agrada venir a passejar el Molinar, la ciutat Cardín i l'Esquernatge. Jo mateix tinc un netet que anem a nedar aquí i, clar, jo ara fa 15 dies que no el duc a nedar, ni jo, ja me fa mania. Sempre hem tingut problemes en el torrent, en qualsevol cosa, i crec que ja és important que se posin fil a l'agulla per arreglar tot això. La platja de Can Pere Antoni s'ha tancat en el darrer mes en fins a 5 ocasions, 6 la de Ciutat Jardí. En total, 10 dies a cada banda durant els quals el bany ha estat aquí prohibit en algun moment. On encara no oneja la bandera verda en aquesta altra platja del Port d'Andratx. Està tancada des de la setmana passada, un cartell que s'ha penjat dues vegades més enguany. En total, 25 dies sense poder acollir banyistes. Uns mesos complicats, reconeix el govern pel que fa als vessaments d'aigües residuals a la mà. Ho atribueixen principalment a unes infraestructures hidràuliques insuficients per poder fer front a tota la població, i més en temporada alta. Un problema que s'agreuja si plou. Les xarxes moltes vegades són unitàries i les aigües residuals i les aigües pluvials van al mateix lloc i acaba la depuradora, i el fet que estiguéssim en temporada alta fa que la xarxa tingui menys capacitat perquè està ocupada per aigües residuals. Llavors, quan ha plogut, aquesta aigua no ha cabut. I aquest agost ha plogut a volar. A excepció de 7 dies, ha plogut cada dia en algun punt de Mallorca. Aigua que ha vingut acompanyada també de tempestes elèctriques. En només un mes s'han comptabilitzat 776.000 llamps a la península i a Balears. La xifra més alta del mil·lenni. En canvi, el camí imbat enguany, expliquen, són les avaries a les depuradores gràcies a les inversions que s'han fet en els darrers anys. Però no han tingut tantes rotures que havien tingut en el meu primer any. El primer any van trobar una situació de manteniment molt deficitari que generava constantment rompudes. Recursos hídrics tramita ara un nou col·lector i un tap de tempesta per evitar els vessaments a Palma. També hi ha previstes noves infraestructures a Eivissa. Demà sortirà a exposició pública un nou decret per gestionar millor el cànon de sanejament i facilitar, per exemple, les obres de manteniment i reparació de les depuradores.